Premis Ripollès Líders 2023. Organitza Corissa Media Group. Ràdio Ripoll. Televisió del Ripollès. El Ripollès. El ripollèsdigital.cat. Els 40 principals. Ripollès Garrotxa. Unió Intersectorial Empresarial del Ripollès. Patrocina Ajuntament de Ripoll. Consell Comarcal del Ripollès. Generalitat de Catalunya. Diputació de Girona. Fundació Eduard Soler. Vall de Núria i Vallter. Comforça. 333 Corporate. Federació de Comerç del Ripollès. Amb la col·laboració de l'Ajuntament de Sant Joan de les Abadesses, Ajuntament de Ribes de Freser, Ajuntament de Campdevànol, Ajuntament de Camprodon, Hospital de Campdevànol, Turisme Ripollès, Agència de Desenvolupament del Ripollès, Bartrina Consultors, Àltima, Fundació MAP. Avui fa un any, el Premi Eduard Soler és per Coactum Pau Moles Roca. Doncs el Premi a Relats és per Mel Vall de Ribes. Aquest premi d'enguany del Ripollès Líder en Cultura Popular és per en Ramon Verdaguer i el cicle de teatre Íntims. Comerç local de Premis Líder 2022 és per Flecabir. El Premi Esports i Joventut és pel Club Bàsquet Campdevànol. El Premi Josep Pujol i Aulí és per Can Aules Cafè Restaurant. El Premi Joan Vilalta, Empreses i Indústria, és per Casals Vortice. Premi Trajectòria del Ripollès 2022, a títol pòstum, a la senyora Antònia Borniol. Premi Ripollès de l'any, en Francesc Fajolà. A terra molt avall, creus que no te'n sortiràs, però amb els mesos te n'adones que tornes a començar. Hi ha força de molt de caure i de tornar-te a aixecar. Veus que les coses no canvien, però ja no ets qui eres abans. Doncs he estat ja 5 o 6 i sóc el que ara tinc. No vull pensar en el que arribarà demà. Únic no repetirà i sento que el cor ja no em para de bategar i diu que em venci, que no pensi en tot el que vindrà, que el llapis mai no dibuixa sense una mà. Pensaments que sempre viuen altres temps no conjuguen altres verbs, que ja faré el que no vaig fer.
Doncs avui o potser demà seré aquí o seré per allà. Seré un tros de l'univers que no noti el pas del temps. El que faig a cada instant és la força que em fa gran. No vull pensar en el que arribarà demà. Llença't, cada instant és únic, no repetirà. I sento que el cor ja no em para de bategar. I diu que em llenci, que no pensi en tot el que vindrà. Que un llapis mai no dibuixa sense una mà. Únic, no repetirà. I sento que el cor ja no para de bategar. I diu que em llenci, que no pensi en tot el que vindrà. Que un llapis mai no dibuixa sense una mà. Tots vostès, Esther Martí. Bona tarda i benvinguts a aquesta 14a gala dels Premis Ripollès Líders. Ja veuen que bé que hem començat amb talent de casa nostra, amb talent de la Cristina Espinosa i l'acompanyament musical d'en Joan Vergés, i amb aquesta versió del Llença't, que sembla que ens fa llançar-nos de nou amb una gala, en aquest cas la 14a. Avui la Cristina ens acompanyarà per posar la seva banda sonora en aquesta gala. Permeteu-me que doni la benvinguda i que saluti també a tots els nostres espectadors i a tots els nostres oients, ja que aquesta gala s'està seguint en directe a través de Televisió del Ripollès, de Ràdio Ripoll i per la plataforma Xarxa Més, la nostra plataforma de proximitat. Avui pel nostre grup de comunicació és un dia especial, ja que els Premis Ripollès Líders són un reflex de la diversitat, de la riquesa del Ripollès, una comarca petita però amb grans accions. Amb aquests premis es reconeix el talent, l'esperit, l'orgull dels ripollesos i ripolleses que han contribuït a millorar la qualitat de vida, el desenvolupament i la cohesió social del territori. Els Premis Ripollès Líders són uns premis d'aclamació popular. És a dir, són els ciutadans i ciutadanes del Ripollès els que proposen els candidats i els que voten els guanyadors. I també són uns premis de constància de l'organització per recollir justament els vots que els ha de portar a ser els líders de cada gala. 14 anys de gala, 14 anys de Ripollès Líders, de la idea a la materialització, a buscar el suport, a continuar tenint-lo, a fer realitat, fer una gran festa per la comarca i fer partícips a tots els ripollesos. Deixeu-me que comenci a donar les gràcies a tots els nostres patrocinadors i col·laboradors, però també a tots els que presenteu candidats per ajudar-nos a fer aquesta gran mostra del que és la comarca del Ripollès. És la festa de la comarca, però també, si ens ho permeteu, és la nostra gran festa, la festa de Corissa Media Group. Avui ens acompanya el CEO de Corissa Media Group, el senyor Jordi Martí. Bona tarda, Jordi. Benvingut a la 14a gala. Bona tarda. Molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya, vicepresident de la Diputació de Girona, director de Territori de Comarques Gironines, president del Consell Comarcal, president de Ferrocarrils de la Generalitat, alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores, diputat al Parlament,
president de la Unió Intersectorial Empresarial del Ripollès, senyors i senyors, benvinguts a la 14a gala dels Premis Ripollès Líders. A les 13 edicions anteriors començava el meu discurs parlant de l'any que hem deixat endarrere, dels problemes de la nostra comarca, del nostre país, de les pandèmies i dels problemes en definitiva que afecten a la nostra gent. Avui moltes persones m'han preguntat si trencaria el silenci sobre la darrera turbulència que ha castigat Ripoll. I després de molt pensar-ho, per molt mal que ens vulguin fer, crec que el més gran favor que avui ens podem fer és dedicar-los justament al silenci i la indiferència. Aquesta és la gala dels Premis Ripollès Líders, una nit de joia i alegria, de reconeixement de finalistes i els guanyadors, on ells justament han de ser els protagonistes, del reconeixement a l'esforç d'una comarca, aquella que lluita diàriament per sobreposar-se als seus problemes. Fa 14 anys vàrem encetar la trajectòria d'aquests premis perquè creiem i creiem fermament en la gent del Ripollès i justament era de justícia que es reconegués públicament el treball intens i dificultós a través d'uns premis. Uns premis que en 9 categories reconeixen el gran ventall d'activitat que tenim al Ripollès, una comarca multisectorial amb forta presència de tots els sectors econòmics, però també en el món associatiu, cultural, esportiu i altres. Vull agrair molt especialment la gran ajuda del sector públic com d'empreses privades que, com nosaltres, creuen en els principis d'aquests premis, a la Unió Intersectorial Empresarial del Ripollès pel seu suport incondicional, a tot el jurat per l'excel·lent treball realitzat en la selecció dels finalistes d'entre més de 60 candidatures populars presentades, per mantenir, i això també costa, en secret el seu vot i que ja hem sumat el vot popular i, naturalment, els més de 40.000 vots recollits popularment i que han decidit qui són els guanyadors d'aquests premis. I, naturalment, a tots vostès. Agrair-los el fet que de ser avui aquí per acompanyar-nos i acompanyar-los en una gala tan especial per a aquests 28 finalistes, dels que 9 seran justos mereixedors del Premi Ripollès de l'any en les diferents categories. Per acabar, uns segons per agrair a tots els que ens animeu a seguir endavant sense defallir, creixent any rere any. Avui, un any més, volem aprofitar aquesta gala per anunciar la posada en marxa d'un altre mitjà de comunicació del grup Corisa, amb la posada en funcionament a la Garrotxa de l'emissora de 40 principals Garrotxa, els 95.5 de l'FM. Una bona notícia que ens anima a seguir treballant per fer gran el nostre grup que ja compta amb 17 mitjans de comunicació a les comarques de la Cerdanya, de la Garrotxa i del Ripollès en el dia d'avui. Res més, com sempre, per acabar les meves paraules, el nostre més gran agraïment a tots aquells que us informeu llegint, escoltant o veient alguns dels mitjans de Corisa Media Group. A tots, moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, Jordi, per acompanyar-nos. Som propers i ensenyem, parlem, escrivim del que passa a la nostra comarca perquè la trepitgem, la gaudim i la vivim, perquè, en definitiva, som molt a prop.
saben el bé que ens ho hem passat, eh? De veritat és que ens ho hem passat molt i molt bé, eh? I hauríem de veure les tomes falses, eh? Que són per fer un altre vídeo. Som molt a prop perquè som davant i darrere de la càmera. Som molt a prop perquè som davant i darrere dels micròfons. Professionals que treballen per informar, per entretenir, per apropar els nostres lectors, espectadors i oients al que passa al territori. Ens coneixem cada racó, cada acció i formem part també d'aquest gran projecte que és la comarca. Som a prop, molt a prop, sempre al vostre costat, però també fem arribar la vostra veu fora de la comarca del Ripollès. Som 15, per dir un número, davant de la càmera o davant dels micròfons, però som 55 treballant. Som comarca, som territori. Però de comarca i de territori segur que en sap i molt el president del Consell Comarcal del Ripollès, el senyor Amadeu Rossell, que avui ens acompanya i demanaríem que ens acompanyés a l'escenari. Bona tarda. Benvingut. Gràcies. Endavant. Gràcies. Anem per tu. Bona tarda a tothom. Permeteu-me que torni a fer una salutació, encara que el senyor Jordi ja l'ha feta, però jo m'hi afegiré. Molt honorable senyora presidenta del Parlament de Catalunya, il·lustríssims senyors alcaldes, que n'hi ha una colla, amics, companys, il·lustre senyor diputat, director general, president de Ferrocarrils, autoritats, companys de Corissa Media Group, personalitats, amics, molt bona vetllada a tothom. Abans que res, voldria donar les gràcies a tots els que sou aquí i també als que seguiu des de casa. Aquests dies en què la comarca s'uneix per una mateixa causa és un goig. Sobretot, quan és per causes tan importants com aquesta d'avui. Aplaudir la tasca de persones que han excel·lit amb la seva aportació al Ripollès. En segon lloc, permeteu-me que tingui un record avui per les víctimes d'aquest incendi esgarrifós que va tenir lloc ahir a la ciutat de València. Crec que és un deure mostrar empatia i compartir el dol davant d'aquesta catàstrofe que evidentment ens commou, especialment com a conciutadans dels Països Catalans. De la mateixa manera que ho faig amb la veïna de la ciutat d'Olot, que per la xacra de la violència de gènere ahir va deixar una víctima mortal. Tornant al motiu pel qual som aquí, voldria subratllar la importància dels Premis Ripollès Líders. El Consell Comarcal són un certamen molt necessari que contribueix a l'autoestima de la comarca i que dona valor a l'esforç i al mèrit dels líders del Ripollès, d'aquelles persones i entitats que se superen i que aconsegueixen grans fites. En definitiva, aquelles persones i entitats que han d'esdevenir un mirall i un exemple per a la nostra societat i que ens han d'empènyer dia a dia a ser millors. Tot això perquè estic convençut que com més líders hi hagi al Ripollès, més imparables serem com a societat i com a comarca. De la mateixa manera que vull lloar els líders d'aquest any, també vull subratllar la importància que hi hagi algú amb la voluntat d'organitzar aquest certamen. I juntament amb això, una cosa que no sempre és tan evident, vull agrair l'empenta i el compromís de Corissa Media Group de dotar el Ripollès des de la iniciativa privada d'una estructura de mitjans de comunicació amb vocació de servei públic comarcal. Uns mitjans de comunicació tan necessaris per informar els veïns, cohesionar la població, contribuir al dret de la informació i, en definitiva, reforçar la democràcia. Per acabar, moltes gràcies, Corissa Media Group, i moltes gràcies als aspirants a líder d'aquest 2023, per la vostra tasca. Només per ser finalistes ja us mereixeu la nostra enhorabona i que per molts anys el Ripollès pugui lluir tant de talent, tants d'èxits i tanta excel·lència. Moltes gràcies.
Gràcies, president. Gràcies per estar amb nosaltres. Els guanyadors d'aquesta nit rebran una escultura única realitzada per l'artista ripollès Domènec Batalla. La tenim a sobre de l'escenari i la veuen també en pantalla els nostres telespectadors i vostès també des de la sala. I ara em toca allò d'explicar l'art de l'artista, perquè l'artista em diu, explico bé. Jo els intentaré explicar, perquè clar, aquest any ens anem una mica més enllà. Cada escultura és única i no n'hi ha dues. Cada líder té un color, però quan dic que ens anem una mica més enllà, veuran que té una petita antena, perquè aquesta antena, segons l'artista, en Domènec Batalla, ens connecta amb els astres. I això fa que el Ripollès tingui una certa protecció. Aquesta protecció també la tenim amb aquest escut que porta la paraula líders. Jo no sé si ho he explicat bé o no, perquè aquesta cosa de viatjar cap a l'espai, Mingo, ens hem superat. Enhorabona de veritat per acompanyar-nos un any més, per aquesta genial escultura que s'emportaran 9 persones a casa seva, empreses i indústries, i que són representatives de l'art ripollès, de l'enginy ripollès i de que estem connectats amb no sé qui. Enhorabona, gràcies. I si els hi sembla, sense més preàmbuls, comencem l'entrega de premis. Ja sabeu la dinàmica dels Premis Ripollès Líders. Avui s'ha sumat el vot popular més el vot del jurat. I coneixerem a tots els guanyadors i a tots els líders. El primer premi que entreguem en aquest marc tan bonic de l'Església de Sant Pere de Ripoll és el premi que porta el nom d'un home que creia en la comarca, que posava valor a les empreses i sobretot als seus emprenedors. Premi Eduard Soler, Premi a l'Emprenedoria, entrega el premi al president de la Fundació Eduard Soler, el senyor Jordi Colomer. Senyor Colomer, bona tarda, benvingut. Gràcies. Què tal? Molt bé. Bé? Sí? Espero que els nervis no flueixin més del normal. No, ja veurà, que no ho tenim controladíssim. Li sembla que veiem els tres vídeos dels finalistes. Premi Eduard Soler. Bullet Esquís. Espai Art 60. Obrador Ricolta. El ripollès Eloi Moles Roca, juntament amb el seu germà Pau i el seu pare Oriol, han fundat una nova marca d'esquís, Bullet, un producte artesanal. Després de 3 anys perfeccionant-lo, ara el treuen a la venda. Espai Art 60 es configura com un punt de trobada i diàleg entre la pintura, l'escultura i la fotografia contemporània. Situat a Sant Joan de les Abadesses, vol ser un mitjà que impulsi la carrera de talents emergents, habitualment fora dels circuits de les galeries d'art. Una nova fornada de joves s'ha tornat a instal·lar a Beget i 3 d'ells han tornat a fer pa després de 60 anys. L'Obrador Ricolta és un repte, obrir una fleca en un poble de 20 habitants. L'Obrador s'emmarca en la cooperativa Ricolta. Senyor Colomer, a les seves mans ja ho veu, quin requisell de finalistes i quin requisell d'emprenedors. El Premi Eduard Soler és per Espai Art 60. Espai Art 60 recull el senyor Quim Banyó. Quim Banyó, Art 60. M'hi hauré d'apropar, perquè si no la sala no ho escoltarà. Si parla amb mi aquí al costat meu, ho escoltarem. No, dic que això sigui un rellançament a la seva activitat, que ja està molt ben situada dintre el Ripollès i amb un enfoc cada vegada més gran. Enhorabona. L'enhorabona. Senyor Banyó, si ens vol acompanyar, és el seu moment. Bueno,
No és fàcil obrir l'acte i ser el primer premiat. Vull agrair molt i fer un esment especial a la importància, i suposo que la família Moles estarà d'acord, que la família té amb aquest tipus de projectes d'emprenedoria. Sense ells, sense l'ajuda de l'Anna, dels meus fills, de la família, tot hauria estat més complicat. Però bé, aquí estem, i per tant és un moment de molta joia i de molt agraïment. Simplement dir-los que el món de l'art, que potser no està passant pels millors moments, l'hem de tenir sempre que es pugui present, perquè el món de l'art també ens connecta, com en Domènec Batalla diu amb la seva escultura. Ens connecta amb un món d'emocions, amb un món de sensacions, que realment amb els moments que estem vivint són importants. Permeti'm convidar-los a tots a Sant Joan de les Abadeses a conèixer Espai Art 60 i a fruir de l'art, que realment, insisteixo, és una cosa que crec val la pena. Un agraïment també a l'Ajuntament de Sant Joan de les Abadeses i a totes les entitats i organitzacions de la vila que també s'han portat a l'Espai Art 60. Hem sentit el seu escalf i aquest premi, doncs, també d'alguna manera és per ells. Moltes gràcies. Enhorabona, enhorabona. Gràcies. Doncs hem començat amb aquest primer premi que s'ha anat cap a Sant Joan de les Abadeses, a Espai Art 60, amb aquesta galeria d'art, que de fet hi hauríem d'entrar tots una mica, les galeries d'art, que hem perdut aquest costum d'entrar, veure, seure, contemplar i deixar-nos portar una mica per tot això que diuen els artistes. Al final et donaré la raó, Mingo, que ens fa viatjar cap a una altra atmosfera. Anem per un altre premi important, que és el premi justament del Premi Joventut i Esports, que també empeny, empeny cada dia per cercar-se un futur, tant el món de l'esport, que ajuda el jovent, però també ens ajuda a tots, com la joventut. Entrega el premi el senyor Albert Sant Andreu, regidor de l'Ajuntament de Ripoll, en representació de l'alcaldessa, que per motius personals no ens ha pogut acompanyar. Senyor Sant Andreu, quan vulgui. Bona tarda, benvingut. Molt bé. Què tal? Molt bé, molt bé. Els esports i la joventut, perfecte. Importantíssim. Molt, molt importants. Anem a veure els tres finalistes. Som-hi. Esport i joventut. Àngel Rodríguez, DOE. Club Futbol Ripoll. Esquí Club Camprodon. Jugador professional de darts, el ripollès Àngel Rodríguez, conegut com a DOE, ha estat representant de la selecció gironina, catalana i també del combinat estatal. Ha aconseguit ser 7 vegades campió d'Espanya i 2 vegades campió internacional. Actualment és el número 3 del món. El Club Futbol Ripoll és un club centenari i per això l'entitat continua recollint reconeixements com el que els ha otorgat la Generalitat. Es tracta d'un club que promociona la pràctica del futbol a la capital i que continua oferint fornades de jugadors de casa nostra. La trajectòria de l'Esquí Club Camprodon es remunta al 1934 i d'ençà de la seva constitució ha treballat per la pràctica de l'esquí a la vall. Té més de 800 socis i té 2 equips oficials de competició. A més, desenvolupa i promociona activitats lúdiques i culturals. Senyor Sant Andreu, a les seves mans el sobre amb el nom del guanyador. Doncs el Premi Esports i Joventut és per l'Esquí Club Camprodon. Esquí Club Camprodon, recull Francesc Modells, Meritxell Feliu. I avui estem d'enhorabona, que ha començat a gravar. Això s'ha de remarcar i ha començat a ploure. L'enhorabona. Bona tarda a tothom. Moltíssimes gràcies. Felicitats a Corissa per la perseverància amb l'organització d'aquest esdeveniment.
He de dir que per una entitat com nosaltres, amb 90 anys d'història, tenir, quan estàs a peu de pista, amb un vent d'aquells que ens fa a les muntanyes, o fent de control amb una cursa de bicicletes o d'atletisme, tenir algú que ve i et filma, et fotografia i dona ressò a la feina que fa, pues, és d'agrair. És d'agrair. Per tant, felicitats a Corissa per la feina que feu i per posar-nos a l'abast de tota la gent de la comarca la feina que fem. Gràcies a tota la gent que ens ha votat, que suposo que els nostres socis s'han mobilitzat. Felicito que l'esportista del dart, perquè nosaltres som molts socis i ho teníem una mica més fàcil, però realment ens ho ha posat difícil. Per tant, felicitats als altres dos nominats. I evidentment m'he fet acompanyar de la persona més jove de la Junta, perquè si algun objectiu tenim a l'Esquí Club Camprodon és empaltar a la gent jove de que val la pena treballar de forma altruista, com han treballat aquests 90 anys d'història els meus companys de Junta i els anteriors presidents. Val la pena treballar per fer que els joves practiquin esport. Val la pena que gaudeixin i coneixin la muntanya, que és el nostre camp d'actuació, l'esquí, l'esquí de muntanya, el BTT, l'atletisme, i en general el coneixement del territori i l'estima per al nostre país. Per tant, sobretot, és un missatge que aprofito, un lloc que aprofito perquè la gent jove s'animi a col·laborar amb les entitats altruistes, que en definitiva no podem esperar que les institucions, malgrat ens ajuden sempre, ens ho facin tot, sinó que han de ser la gent de base la que faci les coses i ens fa falta el jovent. Moltes gràcies a tothom i per molts anys a tots els socis de l'Esquí Club Camprodon. Gràcies a tots. Felicitats. Doncs ja en portem dues, continuem la gala, enhorabona justament a l'Esquí Club Camprodon per també tota la feina que està portant a terme. Anem a presentar el Premi Arrelats. Aquest premi avui dia ja té més sentit que mai, el premi que reconeix l'esforç que fan els nostres pagesos i des d'aquí tot el nostre suport per a aquest col·lectiu en el qual hi podem ajudar nosaltres amb el dia a dia, quan consumim, consumim producte de proximitat i així ajudarem a tots aquests pagesos que ens cuiden també els nostres camps, els nostres paisatges i que fan que quan arribem al Ripollès diguem oh, que maco. Doncs sí senyor, és maco perquè aquest sector hi és cada dia, però a més és importantíssim per l'economia de casa nostra. Entrega el premi al CEO de 333 Corporate, el senyor Xavier Salamó. Senyor Salamó, benvingut. Bona tarda. Bona tarda. Doncs gràcies, Esther. Molt bona tarda o bona nit a tothom. Bueno, és un gran plaer i honor doncs, que ens trobem un any més aquí, a la 14a edició dels Premis Líder Ripollès, una festa de la comunitat i dels èxits locals que ens uneix i ens omple d'orgull. Aquesta nit, especialment, ens reunim per celebrar i reconèixer aquells que amb la seva dedicació i amor pel Ripollès han teixit les seves pròpies arrels des de la nostra comarca. La categoria Relats és única en el seu gènere, ja que destaca entre aquelles persones, projectes o iniciatives que han establert una connexió profunda i significativa amb la nostra comunitat. Aquests són persones que han decidit no només viure el Ripollès, sinó abraçar-lo amb tot el cor i convertir-lo en la base de les seves idees, vides. Avui volem expressar la nostra profunda gratitud i aquestes ànimes arrelades que amb el seu treball i passió han contribuït a enfortir els llaços que ens uneixen a aquesta terra. Cada un dels nominats d'aquesta categoria mereix un reconeixement especial per la seva dedicació a preservar i enriquir els nostres arrels culturals.
Així mateix, vull agrair també a Corissa Media Group per organitzar aquesta destacada cerimònia que ens brinda l'oportunitat de destacar i aplaudir aquells que fan del Ripollès un lloc més ric i divers. A través dels seus esforços, la cultura local floreix i les arrels del Ripollès es mantenen vives i vigoroses. Enhorabona als nominats d'avui. Cada un de vosaltres és una inspiració i un exemple clar de compromís amb la preservació i la promoció del nostre patrimoni, i que aquesta nit ens serveixi com una celebració de les vostres contribucions i un recordatori de la importància de mantenir viu l'esperit del Ripollès per a futures generacions. Gràcies a tots per ser part d'aquesta celebració i enhorabona als guanyadors de la categoria Relats. Visca el Ripollès, moltes gràcies. M'ha agradat que digués visca el Ripollès, perquè sembla que no ho diem mai, eh? És allò de dir, ho tenim tan assumit que no ho diem. Doncs sí, senyor, visca el Ripollès i visca els tres nominats. Arrelats. Embotits Costa Bona. Enric Cabana. Dolors Soy. Embotits Costa Bona és una empresa familiar amb una trajectòria gairebé centenària que es dedica a l'elaboració, de manera artesana, de productes cuits, a base de porc i ànec. La companyia, amb seu a Molló, fa productes naturals i segueixen la mateixa recepta que els besavis. El ripollès Enric Cabana es dedica a la ramaderia des de fa una colla d'anys, amb un ramat amb més de 200 caps de bestiar. És ramader ecològic i creu fermament amb el producte de proximitat. Ha engegat una iniciativa de venda, el producte directament al consumidor. La Dolors Soy és una ramadera del Ripollès que es dedica al sector de l'oví. Descendent d'una família de pastors, la Dolors ha continuat el projecte a Mas Llestanosa, l'explotació familiar. Posa en valor la tasca ramadera des de la pedagogia i també el valor de la dona dins d'aquest món. Senyor Salomó, a les seves mans. Doncs bé, primer felicitar a tots els nominats, perquè només el fet d'estar aquí ja és un premi. Però el guanyador del Premi Arrelats és per Dolors Soy. Dolors Soy. I com no, recull la Dolors Soy. Enhorabona. Dolors, si ens vols acompanyar. Vols que te l'aguanti? No, ja, posarem. El quedes tu, ja? Sí. Ja és teu? Sí, sí, meu, meu. Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies a Corissa per haver-me escollit. Moltes gràcies a tothom qui m'ha votat. I bé, és bastant important estar avui aquí perquè el nostre sector està bastant oblidat i és un honor poder estar avui aquí. Moltes gràcies a tots. Bona tarda, bona, de veritat. Merci. És que també hi ha dones, ramaderes i pageses a casa nostra, i amb molta empenta, que això és el bo d'aquesta professió, que també s'ha modernitzat i igualat, podríem dir. Anem a per l'altre premi, acabem d'entregar justament el Premi Arrelats, és el torn del Premi Josep Pujol i Aulí. Aquest premi remarca l'activitat econòmica o social que hagi destacat més durant l'any per qualsevol aspecte relacionat amb el món del turisme i la restauració al Ripollès. Entrega el premi al president de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, el senyor Antoni Segarra. Senyor Segarra, bona nit i benvingut de nou. Gràcies. Ens porta la neu. Sí, moltes gràcies. En primer lloc, estic molt content d'un cop un any més estar aquí entregant aquest premi, que serveix una mica també per posar en valor un cop més la figura d'en Josep Pujol i Aulí, un pioner, un emprenedor, una persona importantíssima a la comarca, creador, impulsor de l'estació d'esquí de Vallter, entre molts altres projectes que va protagonitzar, i que, sens dubte, va marcar com és la comarca avui en dia. El Ripollès no seria com és ara sense la feina,
sense l'esforç d'en Josep, Pujol. I de la mateixa manera que poso en valor la feina en Josep Pujol, també és important posar en valor la feina dels mitjans de comunicació i en aquest cas de Corissa, perquè també vertebren la societat, la cohesionen, no només informen, sinó que també serveixen per cohesionar-nos, per fer que en aquest cas la comarca estigui molt més unida, sigui un element dinamitzador social i econòmic. I de la mateixa manera, i ara ho porto cap a casa meva, també Ferrocarrils, en aquest cas, cal posar en valor la feina que fem dinamitzant la comarca i com a actors econòmics i socials a través de les dues estacions d'esquí que tenim aquí a la comarca, que són Vall de Núria i Vallter. Un any difícil, que a pesar de tot hem estat funcionant, hem continuat portant visitants, hem tingut les pistes preparades, però un any complicat perquè depenem també del clima. Ara veiem, potser és una tradició que cada vegada que fem els premis... Jo crec que hem de fer un cada setmana. Haurem de fer un cada setmana i en tot cas a veure si això ens ajuda a acabar la temporada amb força, amb empenta i amb tots els ànims que ens mereixem tots plegats aquí a la comarca. Moltes gràcies. Gràcies. Tenim tres finalistes. Premi Josep Pujol i Aulí. Estiu l'Aventura. Hotel Puig Francó, mític restaurant. La Taverneta. Estiu l'Aventura és un parc d'aventura situat en un paratge de gran bellesa a la vall de Sant Llorenç de Campdevànol. Compta amb la tirolina més gran de Catalunya i és un potent dinamitzador econòmic de la zona. L'Hotel Puig Francó, a Font-rubí, consta de 18 exclusives habitacions dedicades als pilots més grans d'un dels esports més nostrats, el trial. Disposa del mític restaurant, un establiment que ofereix una proposta gastronòmica basada en la cuina mediterrània i del Pirineu. La Taverneta fa més de 25 anys que ofereix un ventall gastronòmic de qualitat. També és un local que s'implica en la cultura. Durant més d'una dècada han organitzat diferents cicles de música en viu o un certamen de poesia íntegrament en català. Senyor Segarra, el sobre el té a les seves mans, el veredicte també. Moltes felicitats a tots els nominats. En aquest cas, i aquest any, el premi Josep Pujol i Aulí és per La Taverneta. Recull Fran Barroso. Fran, enhorabona. Moltes gràcies. President, si em vol acompanyar aquí. Uau. T'aguanto mi... o també és teva ja? No, no, puc compartir. A mare és compartir, què diuen? Tot és estimar, eh? Bé, m'he fet una mica de xuleta perquè potser m'ho sumava, però mai ho tens clar fins que acaba arribant, no? 26 anys de camí de la Taverneta aquí a Ripoll. En aquest cas he vingut en representació de tot l'equip, un guipuscoà, parlaven de diversitat, que creu al Ripollès, que pensa en Ripollès i que vol formar part d'aquesta societat, cosa que ja ho sentim així, no? Els explicàvem els motius pels quals estem avui aquí. Bueno, jo crec que és al llarg de tota una trajectòria, d'una continuïtat i sobretot de la constància que feia referència Esther al principi, no? Un cicle de música, bueno, 14 o 15 anys de música en viu, fins que l'Esgai va voler. Grups com Mecachis, Pullover, Ball Folk Ska, que ja no hi són, però cal anomenar-los, els Nens Eutròfics, Randallaires, els Amants de Lulú, el Javier Crae, la Cabra Mecànica, Pablo Carbonell, el Masoni, Sant Josex, tot un seguit de gent reconeguda arreu de Catalunya, arreu de la comarca i arreu de l'Estat. Un certamen que va durar durant 13 anys, 13-14 anys, que també n'hi ha de ser constant per fer-ho, no? Van passar premis de les lletres catalanes com Enric Casasses, en Josep Miguel Servià, la Núria Martínez Bernis, l'Eudal Escofet, en Josep Pedral, Xavier d'Edimburg, David Jou, la Gemma Arimany, la Carme Morera, en fi, un seguit de gent molt reconeguda que ha passat per casa nostra i volem compartir-lo tot això amb vosaltres.
58 dies de votacions, que me l'ha apuntat aquí, Déu-n'hi-do. És la constància. És la constància. Per tant, estem molt contents de ser constants, estem molt contents de participar a la vida del Ripollès, perquè aquest premi són d'índol comarcal i per nosaltres ens omple d'orgull formar part de la família dels líders. Moltes gràcies. Gràcies, enhorabona. Enhorabona. I en Frank encara s'ha oblidat de parlar del concurs de ratafia, que jo en formo part. Frank, això ho arreglem després, no? Perquè cada tercera, segona, ara em queda el primer premi. O sigui, entre tu i jo, l'any vinent, amb el certamen de ratafia, doncs ja saps qui ha de guanyar. Aviam, s'ha d'aprofitar, que hi ha gent que la fa molt bona i després resulta que la meva no ho és tant. Bueno, la meva, la que fem en comunitat a casa nostra i amb els amics. Enhorabona amb en Frank, bromes a part, realment no és una taverna, no és una taverna, és la taverneta i és tot un moviment cultural, gastronòmic, vaja, és un lloc on trobar-s'hi bé. Som quasi a l'equador de la gala i avui aquesta primera part la tancarem amb l'entrega del Premi Trajectòria. Una categoria molt emotiva, ja que explica la trajectòria de vida, el recorregut, l'experiència, la construcció personal de molts ripollesos. Avui entrega el premi al senyor Sergi Albric, director dels Serveis Territorials de Territori a Girona. Sergi, gràcies. Merci. Bé, moltes gràcies a Esther, Corissé Media Group. Sí que em deixes de dir unes paraules. És un orgull poder tornar a ser aquí enguany representant el govern de la Generalitat, però també especialment com a ripollès i com a santjoaní, perquè de fet arribem a aquesta 14a edició on els mitjans de comunicació de la comarca feu una cosa tan fantàstica com que és reconèixer i posar-nos davant del mirall doncs aquella bona feina que fan els ripollesos i les ripolleses per fer comarca. Reconèixer aquella gent, aquelles persones, aquelles entitats que treballen en l'àmbit econòmic, l'àmbit cultural, l'àmbit associatiu, la gent que moltes vegades, si no ens recordem dia a dia que tenim aquest valor, moltes vegades ens acabem impregnant doncs, de conceptes més negatius que no positius. I per tant, aquesta feina que feu des de fa ja 14 anys és molt i molt important. És important, repeteixo, reconèixer aquesta feina que fan la gent de casa, la gent de la comarca, i és important també reconèixer la feina que feu com a mitjans, perquè com deia el president de Ferrocarrils, no? Aquesta capacitat que teniu els mitjans de comunicació comarcals de vertebrar la comarca, d'explicar des de Toses fins a Molló, passant per Sant Joan, passant per Ripoll, tot allò que fan tota aquesta gent que treballa per la comarca és una manera de recordar-nos el dia a dia el potencial que tenim a la comarca del Ripollès i que és bo que dia a dia ens en recordem perquè moltes vegades no ho fem prou. Per tant, agrair-vos un cop més en nom personal, però també especialment en nom del govern de la Generalitat, doncs que treballem conjuntament doncs per això, bàsicament vertebrar el país, reconèixer que som un gran país, que som una gran comarca i que per tant entre tots i totes doncs hem d'avançar conjuntament. Moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. És el Premi Trajectòria. També tenim candidats, anem-los a veure. Anem-los a veure. Trajectòria Ripollès. 50 anys de l'Institut Abat Oliva de Ripoll. Francesc Espigoler. Margarita Cabello. Marià Morera, 50 anys de l'Institut Abat Oliva de Ripoll. Durant 50 anys ha estat el centre de referència a la comarca i ha celebrat l'efemèride en diversos actes commemoratius. Francesc Espigoler. Artista reconegut internacionalment que bascula la coherència i autarquia en tots els treballs que realitza amb una mirada única. Margarita Cabello. Professora jubilada. És una persona que està vinculada en el camp animalista. També ha fet tasques de cooperació. Marià Morera. Una de les ànimes de l'excursionisme al Ripollès. Gràcies a l'estima per la muntanya i el compromís amb la natura i el país. Senyor Albric i tot el públic assistent avui a la gala i a la gent que ens està seguint a través de televisió del Ripollès i Ràdio Ripoll i la xarxa més saben que aquest premi és el que escull el jurat. És l'únic premi que no es pot votar. Avui li toca a vostè fer la lectura de l'acte de la reunió que vàrem fer per triar qui és la trajectòria d'aquest any. Doncs bé, doncs procedeixo a la lectura de l'acte de la votació del jurat.
havent realitzat la votació el passat dia 14 de desembre de tots els candidats presentats de manera popular a ser finalista del Premi Trajectòria Ripollès. El jurat, compost per empreses col·laboradores, patrocinadors, institucions i persones representatives de la comarca del Ripollès, atorguen per la seva implicació amb la comarca, en el món de l'excursionisme, de la cura de la natura i per l'estimació del país, el Premi Trajectòria 2023 i a títol pòstum el senyor Marià Morera i Casas. Recull Lluís Morera, Susana Morera, Joan Fajula, fill, germana i cunyat d'en Marià. A tothom. El pare era un home senzill, no era un home d'homenatges i discursos. Si l'haguessin dit, Mariano, et donarem un premi, ell hauria dit, deixa, deixa, millor anem fins a Sant Amand i baixant ja farem un bon esmorzar a tal lloc o a l'altre. Estimava el territori i coneixia com pocs els racons de la comarca. Sovint, bromejant, li enviàvem alguna foto d'excursions amb els nets en llocs poc coneguts i gairebé sempre endevinava on érem. Si trobàvem una marca esborrada o un pal caigut, només calia enviar-li una foto i removia cel i terra per arreglar-ho. Coneixia cada topant i ens explicava les millors rutes i dreceres. Xerrava amb tothom, el seu caràcter tranquil i afable el feia una persona especial, de les que es fan estimar. Ningú et prepara pels comiats i més quan són tan inesperats. Dir adéu sempre costa, però ens queda el consol que en cada indret dels camins del Ripollès i en cada cor dels que l'estimàvem perdurarà sempre un trosset d'ell. I com diu la dita, ningú no mor mentre hi ha algú que el recorda. Moltes gràcies. De fet, jo crec que el Lluís, vaja, no, jo no hi ha ningú més que el coneixi tan bé com un fill, però crec que ha descrit perfectament que en Marià no voldria que pujar aquí dalt, perquè li va costar quan va vindre a buscar el premi per al Club Excursionista, però jo crec que si hi havia algú, i que em perdonin tots els altres candidats, perquè tothom s'ho mereix, perquè tothom té una trajectòria, perquè tothom ha treballat per la comarca, però aquest era l'any de Marià Morera i tornaria a demanar un altre aplaudiment per ell. Gràcies a tota la família per acompanyar-nos i després d'aquest moment, que jo crec que és un dels premis més emotius que tenim, els hi sembla que posem una mica de música? Perquè hem de gaudir de la veu de la Cristina, de la música d'en Joan, amb una versió, en aquest cas, de l'Escriurem de Miqui Núñez. Cristina Espinosa. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida.
vida en un paper. Marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Que tot ha acabat, que no et tinc al meu costat, et sento diferent. Amago en un calaix les mirades d'amagat, les cançons que em vas cantar són les que vull cridar. Si m'esperes allà fora et cantaré. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem i amb el somriure els que ja no hi puguin ser. T'escriuré que sí que va ser fàcil, t'estic cantant la nostra història en un paper. Marxarem recordant tots aquells dies i amb el somriure que tu sol sabies fer. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure que tu sol sabies fer. Joan Vergés, Cristina, moltes gràcies. Cristina Espinosa. Continuem amb l'entrega de premis en aquesta 14a gala. Si abans parlàvem de la nostra pagesia, ara ens toca parlar del nostre comerç. Fa dies, en una de les tertúlies que jo dirigeixo a Televisió del Ripollès i a Ràdio Ripoll, vàrem arribar a una conclusió i en Mingo Peiró em va dir: "Ho pots, et pots quedar la meva frase perquè l'hem construït entre tots dos. Que si els pagesos són els nostres jardiners, el comerç són els jardiners dels nostres carrers i de les nostres viles. Els que es donen llum, el que ens diuen bon dia cada vegada que anem a comprar o a passejar. Hem de ser capaços també de potenciar aquest comerç de casa nostra i de donar-nos entre tots un cop de mà." Entrega el Premi Comerç 2023 la senyora Gemma Ortega, presidenta de Ripoll Comerç. Gemma, bona nit. Benvinguda. Sou els jardiners. Som els jardiners i cada cop en som menys. Hem de lluitar per aquest comerç de poble, hem de lluitar per tenir unes ventes als comerços, perquè sense els nostres comerços i sense els nostres aparadors, els pobles són tristos. Doncs encara... Deixeu-me un fort aplaudiment, sí senyor. Gemma, tenim tres finalistes, com a cada categoria. Anem-los a veure. Comerç local. Can Mullol. Confeccions Cala Loreto. Ruta de la tapa. Can Mullol va ser creat l'any 1917 a Ripoll per Francisco Mullol. Des de fa més de 100 anys es dediquen a l'elaboració artesanal d'embotit tradicional català. El comerç es distingeix pel tracte proper i amable i per ser dels pocs establiments de Ripoll que obren fins i tot en diumenge. Confeccions Cala Loreto de Ripoll, amb una trajectòria de més de 60 anys, és un exemple de resistència i adaptació del comerç local del sector de la confecció i també de la moda en els temps actuals.
A part de la moda de temporada, també ofereixen, entre d'altres, roba de la llar. Cada dijous, Ripoll es converteix en la festa de la tapa. Des de fa més de 2 anys que un grup de restauradors de la capital ha apostat per aquest projecte que vol posar en valor la gastronomia de Ripoll a preus assequibles i seguir dinamitzant el sector. Senyora Ortega, tenim 3 finalistes, però malauradament només un s'emportarà l'escultura de Domènec Batalla. Doncs el premi d'enguany del Premi Comerç Local és per Confeccions Cala Loreto. Recull el premi Josep Miquel Casademunt. Com a canvi. Josep Miquel, és el teu moment. Sí, m'haureu de perdonar perquè molts ja sabeu que fa cosa d'un any i pico vaig tenir un ictus. Llavors parlo a poc a poc i em costa una mica d'explicar-me. Jo podria dir que estem molt contents, sobretot pels meus pares. Els meus pares són fills d'Alpens i fa 56 anys, més o menys, perquè que van decidir obrir aquesta botigueta Ripoll, que molts anys es va fer una mica més gran. La mare ja venia d'una família de sastres, el seu pare i el seu avi ho eren. I llavors també vull agrair a tota la comarca del Ripollès perquè tenim la sort de que ens venen clients de tots els pobles de la comarca. Doncs agrair-los molt a tants anys de confiança. També us volia agrair a molts que feu possible la gala, que estem molt agraïts, molt, molt. Gràcies, enhorabona. A vosaltres. Enhorabona. És que el que costaria és trobar algú que no hagi passat per les mans de la Loreto. És allò, necessites un pijama? Casa Loreto. Necessites anar a una festa? Casa Loreto. Necessites roba per anar a treballar? Casa Loreto. I al final a la Casa Loreto i amb la Loreto ho trobes tot. I això és el que els ha portat a tants anys de confiança i a tanta gent de la comarca que al final es reuneix a Ripoll per comprar a Casa Loreto. Acabo de fer el millor espot possible. No en llireu. Mira, ho haig de dir, és que jo, clar, a mi em coneixen des que vaig néixer, eh? Jo era veïna de casa de la Loreto. En conseqüència, em coneixen de tota la vida. Una abraçada ben forta a tota la família. Els Líders és una petita cursa, però la categoria que presentem a continuació és una gran cursa. Ja que presentem una categoria on les votacions han batut rècords, però no d'aquesta edició, de les 13 que portem enrere i d'aquesta. Realment estem molt contents, perquè a més és una categoria que a vegades diem és que està desapareixent, és que la gent no es mou, és que la gent no participa. Doncs estem parlant de la categoria cultura. I en aquesta categoria, i ho tinc anotat i no vull equivocar-me perquè no vull perdre ni un, 2 finalistes dels 3 perdó, han estat capaços d'aconseguir 14.513 vots. Cada un d'ells ha batut el rècord i ja per això el nostre aplaudiment per tots 2 finalistes que ja saben que el tercer té més pocs vots i segur que no ha arribat a la final. Ens han deixat el llistó molt amunt i això, a més, parlant de cultura. Entrega el Premi Cultura al senyor Jordi Camps, vicepresident i diputat de Cultura de la Diputació de Girona.
Senyor Camps, encantada de que ens acompanyi. Fem dos petons? Fem dos petons. Fem dos petons. Endavant. Bé, bona tarda a tothom i dir-vos que és un plaer poder-vos acompanyar avui en aquests premis. Quan vaig poder parlar amb en Jordi va dir farem els premis de cares al mes de febrer. Diu, tranquil, que pujaré cap allà dalt perquè sempre és un plaer estar a Ripoll. Puc dir que tinc bons amics, bons coneguts per aquí dalt i per què no dir-ho? Vosaltres, la zona del Ripollès, demostreu una cosa que ens fa com a catalans també, la unitat. O sigui, tots plegats aquí dalt, jo puc dir que el que he anat veient amb els anys és aquest treball conjunt de territori. I per tant, jo crec que és per a, com dir-ho, per emmirallar-nos una mica en alguns territoris, va? Perquè a vegades tothom va a la seva i aquí no. Dit això, dir-vos també una altra cosa, és un èxit. Les votacions han sigut un èxit. Vull dir, a vegades quedes una mica preocupat com està la cultura, però us puc dir que la cultura està molt activa, està viva i que en tenim més de la que ens arribem a imaginar. O sigui, tot el nostre territori, tot el nostre territori gironí, és un territori doncs, molt actiu a nivell cultural i això doncs, és d'agrair per tota la feina que esteu fent. En moltes ocasions, gent doncs, que ha dedicat unes hores doncs, als caps de setmana, hores als vespres, per tirar endavant doncs, un seguit d'activitats doncs, que fan possible que la gent acabi sortint de casa seva. I per tant, doncs, és per agrair-vos tota aquesta feina doncs, que esteu fent per mantenir viva la nostra cultura i les nostres tradicions. Gràcies a vosaltres feu que als nostres pobles hi hagi vida. I com deien, doncs, els establiments, amb l'anterior premi, sou els que il·lumineu els carrers i vosaltres ens il·lumineu a nivell cultural el nostre territori i el nostre país. Moltes gràcies i l'última cosa, agrair la feina doncs, que també feu des de Corissa Media Group per fer possible doncs, que arribi a tot arreu del vostre territori i una mica més enllà doncs, la feina i el que està fent la gent del vostre territori. Per tant, gràcies. Sabeu que teniu el suport des de la Diputació de Girona perquè continueu endavant amb aquesta feina i aquesta trajectòria de tants anys. Moltes gràcies a tothom. Gràcies, senyor Camps. Ja sap com funcionen, eh? Tenim tres finalistes. Projecció cultural, ecològica i popular. Comissió de Pastorets de Ripoll. Companyia Sol Solet. Esbar Eudald Coma. Els Pastorets de Ripoll fa 125 anys que es representen en català i es reivindiquen com un dels més antics de Catalunya. Una tradició que, any rere any, es manté activa, forjant una part de la identitat de Ripoll. El Sol Solet, una companyia de teatre de Can de Bànol que fa anys que treballa per portar aquest art sobre els escenaris del Ripollès i d'arreu de les comarques gironines. Entre altres, s'encarreguen de les figuretes del pessebre que han celebrat 25 anys dalt als escenaris. L'Esbar Eudald Coma, de Ribes de Freser, és una mostra de la passió per la tradició i de l'arrelament a un poble. Els seus membres mantenen vives les danses tradicionals amb la ballada de la dansa típica de la vila, el Ballet de Déu. Senyor Camps, a les seves mans. I els guanyadors del Premi Projecció Cultural i Popular és per la Comissió de Pastorets de Ripoll. Comissió de Pastorets de Ripoll recull Núria Jordà, Ramon Centenat, Lluís García i algú més, perquè no ho veig. L'enhorabona. Si us posem un moment així, perquè estàveu d'esquena i també sabria greu que no sortíssiu a la fotografia. Qui en parlarà? Senyor Camps, m'acompanya? Bé, doncs, primer de tot, donar les gràcies doncs, per aquest premi, no per la gent de la Comissió de Pastorets actual, sinó per tota la gent que durant aquests 125 anys han fet possibles de que aquests pastorets i la nostra llengua en català perdurin. Per tant, no em voldria allargar gaire més, felicitar els altres nominats, sobretot el Sol Solet, perquè ha estat un duel de pistolers, però vaja, ha estat molt legal. Una guerra assoladora. Assoladora, exactament. I com diria el nostre president, que malauradament avui no pot ser aquí, diu i no diu res. Gràcies.
Guerra assoladora, perquè és el cant dels Llemones, i qui no ha vist els Pastorets de Ripoll amb aquell fragment del diu, i no diu res, amb en Ramon, que està a Mallorca. Li enviem una salutació, que segur que ho està seguint a través de streaming o a través de la plataforma Xarxa Més, perquè realment està treballant no només per aquest premi, que ja ha treballat de valent com ho ha fet en Joan Murillo amb el Sol Solet, sinó que està treballant per la Creu Sant Jordi, per aquests 125 anys. Si algú no ha signat, que ho signi, perquè m'ha posat com a norma, recorda que hem de signar pels 125 anys de la Creu Sant Jordi, que la Generalitat ens atorgui aquesta Creu Sant Jordi. Doncs Ramon, des de Mallorca, que el sol t'acompanyi, però també ens en recordem de tu. Enhorabona. I anem pel penúltim, que no per això menys important o més important, però sí que és important perquè és aquella part que també ens ajuda econòmicament a la comarca. Anem pel Premi Joan Vilalta, categoria Empreses i Indústries. Entrega el premi el senyor Eudald Castells, president de la Unió Intersectorial Empresarial del Ripollès. Senyor Castells, bona nit. Què tal? Fem dos petons. Sí, ara sí, el maquillatge en marxa, ja està. Sí, això ja està acabant. Molt bé. Ja està. Senyor Castells, parlem moltes vegades de que el turisme és aquesta font també de riquesa de casa nostra, però no ens n'hem d'oblidar de la indústria. No ens hem d'oblidar de cap de les activitats econòmiques. Correcte. Perquè afortunadament en tenim moltes, molt diverses, i d'alguna manera vivim una mica de totes. I aquesta jo crec que és la gran virtut que té la nostra economia d'aquí, del nostre petit país, i és que el turisme està actuant amb empenta, el comerç ja veieu com lluiten i quines ganes tenen de mantenir-se, i d'alguna manera doncs, nosaltres també creiem que la indústria no ens en podem oblidar, perquè probablement és l'activitat que dona aquesta economia sòlida, aquests llocs de treball solvents i d'alguna manera de qualitat, que entenem que en la nostra comarca acaben embolcallant tot el conjunt de la nostra activitat, que ens és molt necessària i que ha de perdurar. Doncs tenim tres finalistes. Vinga. Premi Joan Vilalta, Empreses i Indústria. Galetes Birba. Max Plàstic. Tension Tèxtil. Galetes Birba és sinònim de Camprodon. L'empresa té una història que remunta al segle XIX i que ha convertit aquest municipi del Ripollès en el seu emblema. Les galetes són el producte estrella de la companyia, d'abast internacional. Avui dia, la gamma de productes Birba es compon de diferents varietats, la majoria de les quals es fabricaven ja als inicis de l'empresa, el 1893. Max Plàstic, empresa de Ribes de Freser, és l'origen de la companyia Max Group. Nascuda el 1962, té més de 200 treballadors i es dedica a la injecció de plàstic. Amb una trajectòria sòlida, s'ha convertit en un referent del sector, sempre mantenint el seu arrelament amb el municipi on va néixer. Tension Tèxtil ha fet una important inversió, tant en les instal·lacions com en la maquinària, després d'un malaurat incendi. Ha ampliat la plantilla que tenia abans de l'incident i, a més, és una empresa productora d'energia elèctrica renovable i hidràulica. Ens explica quin és el guanyador del Premi Joan Vilalta, Premi Indústria i Empresa. El Premi Joan Vilalta, Empreses i Indústria d'aquest any 2023 és per Galetes Birba. Recull Jordi Colomer. Ja arriba, ja arriba. L'enhorabona. Galetes Birba. Senyor Colomer, l'aguanto o te l'aguanto? L'aguanto. És que també m'agrada, eh? Sí, sí, m'agrada. El que passa és que us en porteu tots. No. Bueno, estem aquí molt agraïts. Vinc aquí amb un treballador nostre que tenim aquí. Estem contents que venim tots dos. Agrair una mica a tota la Corissa Group, a la Unió Intersectorial pel premi, a tota la gent que ens ha votat perquè estiguem aquí,
Vull agrair també a tots els treballadors de que han passat, és una empresa centenària, té més de 130 anys, per tant agrair a tots els treballadors que durant tot aquest any estan treballant allà, a la família Birba, que és qui va agafar i va fundar l'empresa i durant més de 90 anys va estar al capdavant, i després als altres propietaris que n'han passat, fins ara que l'any passat que va entrar el grup Adam Foods, que tot i que és una empresa catalana que té moltes marques a part de la... I volia dir una cosa, Galetes, jo fa poc que estic a Galetes Birba, que formo part del grup, tot i que sé de la comarca, i quan tu agafes i estàs allà davant del projecte de Galetes, veus que Galetes Birba no només són galetes, hi ha una estima, veus que el poble, doncs hi ha una estima, l'alcaldia, doncs hi ha una estima, veus que l'Ajuntament hi ha una estima també, que es fa la Fira de les Galetes, vull dir que veus que hi ha una cosa darrere que no només són galetes. I quan veus, vas per la vall, vas per la comarca, vas veient que tot arreu veus galetes i la gent ven i està il·lusionada venent aquestes galetes. Fins i tot quan vas, ara que hem començat a fer una mica més anuncis per la tele, te'n dones compte que dius, ostres, el tarannà, tothom té ganes de fer aquestes anuncis. Vull dir, la gent se l'estima, és una cosa que una vegada te'n dones compte que hi ha coses que a vegades s'arrelen i queden arrelades amb el temps, i no només és una empresa, sinó que és una cosa que està arrelada al territori, a més, perquè des dels inicis hi ha davant de totes les... Quan veus, ara ja tenim el pont nou de Can de Prodon, pels inicis hi havia el xalet, l'antic xalet de l'Ulleter, doncs estava allà, i sempre ha estat lligat al territori i seguirà així, perquè el tarannà de les Galetes Birbes és aquest. L'enhorabona. Felicitats, moltes felicitats. Felicitats. Gràcies. És que ho ha explicat, perquè al final les galetes Birba no deixen de ser un sentiment també de comarca, eh? Perquè vagis on vagis, veus el pont i dius, mira, Camprodon. I roda el món i a on tornes? Doncs a Camprodon. I això sí, no em canviava el gust de les Núria, que jo en sóc una enamorada. Anem a posar punt i final a la gala i ho farem, com no, amb el Premi al Ripollès de l'any. Encarem aquesta recta final de la gala d'aquesta 14a gala d'entrega de Premi Ripollès Líders i avui ens acompanya presidint aquesta gala la molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya, la senyora Anna Erra. Bona nit, presidenta. Gràcies per acompanyar-nos. Molt bon vespre a tothom. Molt contenta avui de ser aquí, tot un honor de poder ser en aquests premis que reconeixen doncs, la comarca del Ripollès. I sobretot, em sembla que primer ho hem d'agrair, sobretot a Corissa Media Group, potser perquè dona la possibilitat de fer aquest altaveu d'aquesta força d'aquesta comarca. I aquí diria que tothom ha d'estar doncs, content, tant pels que han sigut nominats com pels que han sigut guardonats. Em sembla que demostreu l'exemple i la força d'aquesta comarca i és tot un orgull avui poder-vos acompanyar. I en el fons són uns reconeixements que potser el que fa doncs, més il·lusió és perquè els doneu els mateixos doncs, ripollesos de la comarca, és a dir, la gent que coneixeu els projectes, la gent que coneixeu, la gent amb qui voleu donar-li més rellevància, la gent doncs, que... són els vostres veïns que fan aquells projectes que creieu que s'hi han de donar doncs, aquest altaveu. I d'alguna manera trenqueu aquella tradició que a vegades diuen que no ets profeta a casa teva i en canvi vosaltres aquí demostreu que amb aquests premis sou capaços de donar rellevància doncs, a aquestes persones, a aquestes entitats, a aquests projectes que estan fent doncs, tan bé per al país i tan bé per la vostra comarca. I uns reconeixements que en el fons també valoren l'esforç, la tenacitat, el fet de generar oportunitats en un territori, el fet de poder-te arrelar en un territori i la donen doncs, tota colla de projectes que avui molts han sigut nominats però molts ara han sigut guardonats. Vol dir que demostra la força d'on sou. I per últim també diria que és un reconeixement de la força del país, d'aquest país que tenim, d'aquest país que moltes vegades diuen que és petit però jo crec que és tan gran d'aquest valor que el fa la gent que hi viu, aquesta gran força d'aquesta riquesa de les persones que estem arrelades en el territori, que el que volem és fer molt millor el lloc on vivim.
fer molt millor el lloc on tenim la nostra família, els nostres projectes. I em sembla que això diu molt del tarannà dels catalans. I en el fons, en un territori que moltes vegades costa, diguem-ne, o sembla que pugui costar, i és veritat que en llocs costa, de trobar oportunitats a tot arreu. I vosaltres el que feu amb aquests premis és donar aquesta visibilitat a un territori doncs, que té molta força. Perquè si mirem com està distribuït Catalunya, podem dir que el 75% de la població està en un 15% del territori. Però Catalunya és gran i Catalunya hem de fer, i com a Parlament i com a govern, fer que el país sigui viu a tot arreu, que hi hagi possibilitats i que hi hagi riquesa a tot arreu i oportunitats. I això és el que avui demostreu vosaltres doncs, amb aquests premis i amb aquests guardons. Donar aquesta força de gent que des de fa molts anys, com s'han dit projectes aquí, amb molta estima per al seu territori, molta estima pel país, cada dia aixequen la persiana, aixequen el seu projecte, aixequen aquella il·lusió per fer doncs, brillant i fort un territori com és el Ripollès. Vol dir que amb aquest, que ja no hi és, amb aquest projecte de líders, de que sou líders del vostre territori, en aquesta cuirassa que fa que us dona força i que senzillament, com diu aquesta antena, us connecta amb el que és amb l'excel·lència, us connecta amb l'autoestima, que em sembla que tots hem de tenir, i us connecta sobretot amb la força d'una comarca del Ripollès doncs, potent i que per molts anys sigui exemple a Catalunya. Vol dir que visca la comarca del Ripollès i visca Catalunya. Visca! L'he robat. Presidenta, tenim tres finalistes. Ripollès de l'any. Casilda Gómez, Pep Rossell, Víctor Coopers. Ha liderat la Fundació MAP durant molts anys, treballant per millorar la qualitat de vida de les persones amb discapacitat. La Casilda és una persona implicada amb la societat ripollesa i així ho demostra ara implicada en Càritas. Garant de les fires ramaderes del Ripollès, sobretot de la de Ribes de Freser, Pep Rossell és una persona implicada en la vida social, cultural i política del Ripollès. A banda de liderar l'organització de la trobada de Vaca Bruna, també ha estat una persona clau en la dansa de Vallfogona. El camprodoní Víctor Coopers és un reconegut conferenciant en l'àmbit internacional sobre motivació, actitud, psicologia positiva i creixement personal. És un apassionat de la motivació i el lideratge, traslladant-lo a través de les conferències, la publicació de llibres i l'educació. President, a les seves mans, el Ripollès de l'any. Doncs el Ripollès de l'any de 2024 és Pep Rossell. Pep Rossell. Bona, presidenta, si vols, i després ja tornarem. Ja la tornarem a fer treballar, eh? Pep, l'enhorabona. Gràcies, gràcies. Ripollès de l'any. Bona tarda a tothom. Enhorabona, jo és que agafaria i agafaria pel coll els amics que m'han votat, perquè però quan em deien que em votarien els deia no em voteu, que hi ha gent a la final que treballa en el món social bastant més important que no pas la feina que pugui fer jo amb l'activitat que porto amb fires i altres històries que sempre estic molt ocupat. Però escolteu, això els que encara us dediqueu a la política ja ho sabeu. Quan els dius que et votin, a vegades no et voten i quan et dius que no, llavors els hi ve i et voten. Però bueno, agafem-ho bé. I la veritat que, a part, i us ho dic sincerament el que us acabo de dir, però la veritat és que després sí que estic content de que tenir molts amics, molta gent que em coneix, a la família que segur que també hi han abocat la calaixera de dir que votessin, però
el fet de que de darrere de tot això segurament que hi ha el fet de que hi ha estat treballant molts anys amb una cooperativa, Vallfogona, un poble petit bé implicat doncs, amb el Vall del Roser, a dintre les festes, els pobles petits, quan tu treballes en un lloc t'hi impliques, perquè a vegades també ho necessiten, no? I tu també a vegades ho necessites de poder-t'hi implicar. I això fa que conegui especialment el món ramader. A vegades diuen que el Pep és ramader, no, no, he tingut mai cap vaca ni cap ovella, jo, eh? Però sí que hi he estat, vinc de ramaders, i que hi he estat treballant molts anys i per tant conec el tema molt bé, conec a la gent, ells em coneixen a mi i conec el que estan passant en aquests moments, que la sequera ens afecta a tots, però especialment als ramaders, i des d'aquí voldria enviar un ànim especialment als dos finalistes que hi ha hagut del món ramader, que són emprenedors i que malauradament en una època com ara, que a veure si d'una punyetera vegada plou, que el que els hi falta no és bestiar, el que els hi falta és el menjar, perquè realment els hi surt molt car poder sortir d'aquest hivern i l'estiu ja ho veurem. Bé, només us voldria dir que de l'activitat segurament que més la gent valora i és això de la fira de ramadera de la Vall de Ribes, la fira que és de la Bruna dels Pirineus, això ho vam començar perquè s'havia deixat de fer aquesta fira i ho vam començar a partir del 95 amb implicació amb tot el sector, implicació també del propi ajuntament, aquestes coses, si no hi ha l'administració darrere, si no hi ha els ajuntaments, difícilment es poden aguantar. I per tant, a part de que hi hagi gent implicada, també necessitem que la pròpia administració, perquè traslladar, us asseguro que la Fira de la Bruna dels Pirineus, aquí al Ripollès, penseu que segurament és la fira més important que hi ha a Catalunya de raça, de vaques brunes, és la més important que hi ha. Incluint-hi les del Pallars, que són molt importants, la nostra en aquests moments passa davant segur de totes. Però si quan trasladem bestiar de comarca d'un lloc a l'altre, vol dir que això val diners i per tant, escolta'm, sé que hi ha l'alcaldessa de Ribes, de tots els alcaldes que hi han hagut des de que vam començar d'engegar el 95, sempre hem tingut el recolzament i que sàpiga que el recolzament per part dels ramaders també hi és de cara a l'Ajuntament per recolzar aquesta fira. I el voldria dir també amb aquest tema que el fet, el premi d'aquest que avui m'entregueu a mi, escolta'm, és un premi extens a tota la colla, a tots els ramaders que fan possible les fires, no només la nostra, sinó totes les altres, perquè realment el que és important no és la persona, el que és important és que hi hagi un grup de gent a darrere que després, quan ens en cansem o que anem passant, que hi hagi un recanvi de gent que organitza al darrere. I aquest moment ja l'hi tenim. Gent jove, amb empenta, que ens passaran per sobre, que la gent que ho vam començar i que ho hem estat tirant endavant ha estat molt important, aquesta implicació que deia d'Ajuntament també hi era, de l'oficina del DARP aquí a Ripoll, de l'oficina de ramaderia, amb el seu cap de serveis, en Joan Casas, però especialment voldria fer una menció especial al Maurici Camproví. Maurici Camproví ha estat l'ànima, no només de la fira de la Vall de Ribes, sinó de les fires del Ripollès, també de la de Santa Teresa, de la fira de Ripoll, de l'Ovella Catalana, ell va estar l'ànima de les fires i del recolzament al món ramader. Malauradament, en Maurici Camproví ens va deixar, se'ns el va emportar aquest terrible Covid que ens va castigar aquests últims anys. Amb ell, que ha set l'ànima d'aquesta fira, jo li dic que, Mauri, siguis allà on siguis, aquest va per tu, perquè ell va ser Ripollès de l'any, però us asseguro que ell sí que era un autèntic Ripollès de l'any. Bé, et podria allargar molt, però escolteu, ara a aquesta hora ja no cal, només dius a... Només dius a que... Escolteu, el Ripollès, estic convençut, és el millor lloc per viure-hi, és el millor lloc que vivim, al Ripollès. Cadascú té els seus problemes, però això el tenen de tot arreu. I escolta'm, amb aquests emprenedors que avui hem premiat, amb els emprenedors ja més antics que van premiar un altre dia, i els que abans dels prèmits ja havien set emprenedors i que han creat tota la indústria, tot el treball i la riquesa d'aquesta comarca, que continuem amb força perquè no solament sigui el millor lloc per viure-hi, sinó que també sigui el millor lloc per treballar, per fer negoci i que lògicament hi viurem molt millor. Gràcies a tots. Els que m'heu votat,
tots els amics, a la família, a tots. Sé que m'estimeu molt, però jo també us estimo molt. Gràcies a tots. Ripollès de l'any. Pep Rossell. Ara sí, presidenta. Ara la faré treballar. No se me'n vagis. Ara ve aquell moment que jo tinc de fer tot això aquí dalt de l'escenari. Primer, ara us donaré l'esquena. Perquè, clar, se m'han aportat l'atril, però no m'han donat això. I voldríem fer un present a la presidenta del Parlament, que està connectada per quatre, eh? Quatre! Gràcies, de veritat, per acompanyar-nos. I ara el que voldríem és que acompanyessin a la presidenta i al Ripollès de l'any tots els guanyadors d'aquesta nit. Premi Emprenedor, Espai Art 60, si ens vol acompanyar. Premi Esport i Joventut, Esquí Club Camprodon. Premi Arrelats, Dolors Soy. Premi Josep Pujol i Aulí, La Taverneta. Premi Trajectòria, Marià Morera i Casas. Premi Comerç, Confeccions Casa Loreto. Premi Cultura, Comissió de Pastorets de Ripoll. Premi Joan Vilalta, Empreses i Indústria, Galetes Birba, i Ripollès de l'any, el Pep Rossell. Deixeu-me anar a dirigir. Ara cap aquí. Jordi, Jordi. Jordi, Jordi. Si em vols acompanyar és perquè ens quedi una mica així bonic, saps? Perquè si no, la Susana també ens acompanya, en Lluís també, és que si no, no sortiu a la foto de família. I no puc dir, aquests són els guanyadors dels Líders 2023. Moltes gràcies, l'enhorabona a tots, gràcies per acompanyar-nos, gràcies, l'enhorabona, i gràcies a tots vostès per seguir-nos. N'hem fet 14, l'any que ve en farem 15, i la maquinària avui mateix comença a funcionar perquè 15 anys es mereixen una gala especial. Bona nit, gràcies a tots, gràcies per seguir-nos també a través de Televisió del Ripollès, Ràdio Ripoll i Xarxa Més. Adeu, fins l'any vinent.